El Tartuf de Molière es representa al Teatre Micalet de València, dramatúrgia adaptada a la comèdia de l'art que posen en escena actors llicenciats en art dramàtic, joves valencians que gràcies a un projecte de mecenatge poden fer carrera en l'escenari després de diplomar-se. Divertiment àcid com a proposta escènica. La comèdia de l'art sol·licita permís al Teatre Micalet per a eixir d'escena. De la mà de Molière, amb la hipocresia devota com a articulació d'un discurs en valencià. L'obra teatral, francesa Tartuf, predica basant-se en els versos que incendiaren les ànimes catòliques al segle X. La carrera d'un actor és una carrera que es basa en el cos de l'actor. Aleshores, aquesta ferramenta l'has de mantenir sempre entrenada. La idea és crear un espai on ells continuen treballant. Els mecenes d'esta aventura desinteressada són 5 professors d'art dramàtic, que amb 17 alumnes i amb títol donen continuïtat al treball acadèmic de joves actors sense nòmina. Sabem el guió, el personatge, però també hem d'estar predisposats a que sempre n'hi ha lloc per a la improvisació. Retòrica multidisciplinar treta del tai chi, la boxa, l'entrenament en què el cos sorprès s'aproxima a la representació espontània, el teatre físic dut al públic des d'avui fins diumenge, amb un repertori que en cada representació muta i on el joc de la interpretació respon a una voluntat artística lligada a l'oportunitat de ser contemplada.